Bé, molt bona tarda. Benvinguts, gràcies per estar aquí. És un honor, com sempre, per nosaltres estar aquí a Bellvei. Som la Bellvei Band, per tant, tocar aquí a Bellvei. Estem a casa. I bé, ens coneixeu molt, però bueno, volem presentar-nos i explicar-vos una mica, perquè mica en mica ens anem renovant, fent nou repertori. I, per exemple, no, aquest tema que estrenem avui aquí, o sigui, el poble no l'havíem tocat encara, és una mena d'introducció que volem començar com amb un cop de puny, no? Si heu reconegut, és la banda sonora de la pel·lícula Rocky, llavors sense violència, perquè som pacifistes, però no, volem començar amb aquesta introducció contundent, donant un cop de puny musicalment parlant i presentant-nos amb aquesta potència. I bé, una vegada hem començat, anem a iniciar una mica un viatge pel món de la música. Aprofitant la nostra formació, tenim una formació que vindria a ser com la d'una big band americana, més o menys, no exactament, però una formació amb secció rítmica, instruments de vent, típica formació de big band americana, podríem dir, no, que l'estil doncs, de jazz. No? Nosaltres ens agrada dir que fem jazz festiu, perquè no és un jazz elitista, sinó un jazz festiu, i amb el sentit ampli de la paraula jazz, perquè ja veureu que engloba doncs, molts altres estils propers, com el blues, el funk, el rhythm and blues, el rock, fins i tot. I bé, però anem per ordre, anem a fer una mica un viatge cronològic de la primera música que es va fer amb aquest tipus de formació. Si ens remuntem al New Orleans dels anys, al principi dels anys del segle XX, al 1920, por ahí, a New Orleans, es va desenvolupar el que es deia la música Dixieland,
una música molt alegre, música que es ballava, que bueno, la gent celebrava i feia molta festa. Llavors vam fer un parell de temes, d'exemples d'aquest tipus de música. Ens traslladem a New Orleans de la mà de Velvet Band. Moltes gràcies. Thank you.
Bé, veieu que fàcil que és viatjar amb la música i gratis, tu. En un moment hem anat a New Orleans, ens hem traslladat amb aquests ambients, però bueno, anem avançant una mica amb el temps i després una mica més endavant, ja més cap a Chicago, Nova York, van aparèixer les big bands, les big bands pròpiament dites, l'era de la big band, i sobretot qui representa millor aquella època, aquell so, que Glenn Miller. Glenn Miller, la seva famosa big band, els seus famosos temes, i com no, doncs no podíem deixar de fer una representació, una mostra d'aquella música. Ens traslladem a l'època del swing, de les big bands, i anem a fer American Patrol. Bé, què seria d'una big band sense un o una cantant? Les big bands normalment solien acompanyar-se de meravelloses veus que acabaven d'arrodonir, no, la història. I bé, avui la veritat és que tenim la gran sort de tenir una gran cantant, una gran amiga, una gran professional que, bueno, l'hem cridat perquè l'hem necessitat i ens ha dit que sí i estem contentíssims.
i tenim el gran honor de tenir amb nosaltres la meravellosa veu de l'Eva Cabanes. Bé, el repertori estava composat de lo que es deien estàndards. No? Estàndards eren unes peces, normalment tretes de musicals de Broadway, que bueno, eren com els hits, no? Llavors els utilitzaven els músics de jazz per tocar els seus concerts. Aquesta que acabem de fer, la conegudíssima Blue Moon, és un estàndard, i el que farem ara és un estàndard tret d'un musical de George Gershwin, conegudíssim també, i es diu Summertime.
Bé, després tornarem a tenir a l'Eva. La deixem descansar ara. I seguim avançant. Una altra... aquesta formació, no? La formació de Big Band, la formació que tenim aquí dalt de l'escenari, es va aprofitar també per aquelles meravelloses pel·lícules de Hollywood, aquelles pel·lícules musicals, no? Fred Astaire, Ginger Rogers, etc, etc. Multitud de pel·lícules musicals amb meravelloses bandes sonores. Doncs anem a fer un medley, és a dir, un popurri de tres temes, no? Que són pel·lícules musicals, que segur que reconeixerem. És un arranjament que ha fet el nostre trombonista, el José, i a veure si reconeixeu els temes. Esperem que us agradi. Thank you.
baterista José al grupo. Bé, també, i una cosa que ens agrada fer a nosaltres és com una mica jugar amb la música, no? Fer experiments, fer proves. I, per exemple, ja que estem amb el swing, no? Estem amb el jazz, swing... Però un dia ens vam preguntar, ostres, què passaria si per exemple, els grans compositors clàssics haguessin conegut el swing o de repente apareguessin a l'època de les big bands i ho escoltessin, no? Imagineu-vos, no sé, Mozart escoltant a Glenn Miller, li agradaria? O sabríem fer aquest tipus de música? Quadraria una cosa amb l'altra? Doncs bueno, ens ho hem preguntat i ho hem experimentat i ho hem intentat. Llavors, ens hem barrejat a Beethoven amb el swing. Tenim aquesta famosa composició seva que es diu Per Elisa, que per cert es va equivocar, bueno, no sé si sabeu, ara faré un cotilleo, però ara que està mort ja no m'escolta. El Beethoven era molt mujeriego, diuen, no es va casar mai, però va tenir moltes nòvies. I tantes que a vegades feia una mica de lío. I de fet diuen que Per Elisa en realitat estava dedicada a Teresa. Però el tio es va equivocar i mira, la pobra Teresa s'ha quedat sense tema i ha passat a la història el Per Elisa, no? Doncs anem a fer el famós Per Elisa, que suposo que tothom té al cap, no?, aquesta melodia de piano. Però anem a fer-la, aviam què passaria si Beethoven hagués conegut el swing i l'hagués fet a ritme de big band, a ritme de swing. A veure què us sembla, l'experiment. Bé, què creieu? Si Beethoven aixequés el cap i ho escoltés, li agradaria? Bueno, jo crec que més que el reggaeton segur que sí, o sigui que... Anem a... Posats a fer experiments, doncs també ens vam preguntar, i si un músic de jazz, ja de l'època del jazz i del swing, conegués ritmes més moderns encara, o sigui, ritmes posteriors? Per exemple, Duke Ellington. Barregem Duke Ellington i el reggae, seria possible? Duke Ellington, reggae... Bé, doncs hem fet experiment.
Vam fer aquest famós tema del Duke Ellington, que es diu Mute Indigo. Ho començarem tranquil·let, com ell el va concebre, però cap a la meitat, a veure si el portem cap al ritme de reggae i l'invent funciona. Mute Indigo, de Duke Ellington. Gràcies. Jo crec que Duke Ellington també t'hagués agradat, era molt modern. Bé, i anem avançant, aprofitant aquesta formació. No estem parlant del tipus de formació que tenim, que si és una big band tipus americana, però també, potser no amb aquesta disposició, però es podria semblar molt
a una gran orquestra de ball, de les que tenim aquí a Catalunya moltes, per exemple, i que hem vist a moltes rebelles, moltes festes majors, tipus la Maravella, la Montgrins, Costa Brava, aquestes grans orquestres amb grans seccions de metall i de vents. I bé, aprofitant que tenim, no?, també aquest tipus de formació similar, volem retre un homenatge, no?, amb aquestes grans orquestres que han amenitzat tantes vegades les nostres festes majors amb el seu repertori ballable i també de concert. I bé, anem a fer una petita mostra, anem a fer un xa-xa-xa, un típic repertori d'orquestra de ball. I a més, també el que tenien és que sovint els músics tenien un moment de lluïment i de compromís, que havien de fer uns solos i arriscar-se i a la millor estaven cansats perquè portaven molts dies seguits tocant i el llevi estava com estava, però o sigui, té molt de mèrit realment el que fan les orquestres de ball i a vegades no ho valorem. Llavors, el nostre petit i humil homenatge a les grans orquestres de ball, i anem a fer aquest xa-xa-xa que es diu El Cerezo Rosa. Thank you.
Hem recuperat l'Eva, que ja l'estem trobant a faltar. Molta estona sense estar aquí amb nosaltres. I torna l'Eva. Per també, bueno, avançar una mica amb el temps, avançar una mica amb la música i anem a fer uns temes més... No sé, soul, no? El que toca ara, Killing Me Softly. Killing Me Softly. Doncs endavant. Killing myself.
Moltes gràcies. Bé, doncs a continuació, continuem dins del gènere del soul, de l'R&B, farem un tema que es diu Ain't No Sunshine. Thank you.
que estem arribant al final de l'actuació i amb aquest ambient suavet per darrere acompanyant-nos, crec que és un bon moment per presentar la banda. Fa temps que no els presento i sempre ens veien una mica, i encara que aquí els coneixeu sobradament, però és de bona educació presentar els membres de la banda. Anem a començar per la secció rítmica. Tenim al piano Gerardo Montequí. A la guitarra Pablo López. Al baix Jordi Gol. I a la bateria, la màquina del tiempo, Manuel Guerrero. A la secció de trompetes, la Paula Carrascal. El Manolo Carrascal, que no són família. José Cabezas, al trombó. Rafa Romero, a l'altre trombó. Al clarinet baix, José Manuel Rivera. Al clarinet, Ariadna Corbella. A la secció de saxos. Ai, ara aquí un moment. Francesc. No me'n recordo mai del teu cognom. Digue'l, digue'l. Això, és que com són com dos noms, no me'n recordo. Francesc Esteve. A l'altre saxo tenor, Manuel Sales. Ai, Manuel Sánchez, Manuel Sánchez. Es que este es nuevo y no me lo sé todavía. Al saxos alts, Manuel Sales. Al saxo alt, Pere Capdet. I convidada especial avui a la Roser Urgell. I bé, anem a continuar amb aquest tema, que és una mica el seu títol, vol donar les gràcies per la vostra atenció. Es diu Merci, Merci, Merci. Moltes gràcies. Thank you.
Thank you.
Bé, i no podíem acabar sense tornar a tenir la presència de l'Eva Cabanes, aquesta gran veu, i farem ja la recta final de l'actuació amb ella. Ja no marxaràs, no? Te quedes aquí fins al final. Vinc per quedar-me. Molt bé, aquesta és l'actitud. Doncs això, la recta final del concert amb uns temes de blues, rock, i si us animeu a ballar, doncs n'hi ha lloc per aquí. Us deixem amb Sweet Home Chicago.
Bueno, doncs el següent tema em fa molta il·lusió presentar-lo jo mateixa, ja que és una de les grans referents que tinc com a cantants. Però abans de presentar-vos el tema, també m'agradaria un fort aplaudiment pel director Víctor Verge, que abans hem presentat els músics, però hem presentat el director així com un fort aplaudiment. I ja estem arribant al final del concert, però farem un tema d'Amy Winehouse, segurament un dels més coneguts, que es diu Rehab, o molta gent el coneix com el No, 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 és aquest mateix. Exacte, som-hi. Thank you.
Bé, ara sí que heu de cantar. Aquesta era facileta, només havia de dir no, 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 però la següent és una gaire més difícil. I cap allà a mitja cançó, la Eva us donarà instruccions, o sigui que la següent ja és l'últim tema. Esperem que hagueu gaudit d'aquest concert, això que acabeu d'acompanyar-nos cantant i picant de mans. I res, fins la propera, moltes gràcies per haver vingut. Encantats, com sempre, d'estar aquí a Bellvei, gràcies a l'Ajuntament. Donar les gràcies també a l'Alberto pel so, que abans me l'ha deixat. Sí, senyor, sí, no seria possible que ens escoltéssiu també. Moltes gràcies a l'equip tècnic. I bé, això es diu... No sé mai l'ordre. Ok, all right, you win. Ok. You win, baby, won't sing, oh, and the thing you say.
gràcies. Bé, moltes gràcies, som molt amables. Ara tocaria fer el paripé, marxar, que aplaudíssiu molt, demà otra, perquè com som molts, pues, quasi que anem... Voleu una altra, no? Sí! Quasi que ens quedem i la fem directament. No ho teníem preparat, però... Va, ara, o sigui, fem el bis, fem una de regal, fem una més. Seu sigut molt amables, gràcies per la vostra atenció i pels vostres aplaudiments. I anem a acabar el ritme de James Brown. I'm gonna get, I feel good. Ara sí que podeu ballar, eh?